Hola, soc Nerea Perales i això és A Poc a Poc. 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 Sembla ahir quan me trobava aquí gravant el que seria el primer capítol de A Poc a Poc. I aquí estic ara gravant l'últim. Ha estat un camí xulíssim, que he compartit amb persones increïbles. Les ganes han sigut immenses en tot moment. Tot va començar a principis de l'abril del 2025, quan vaig veure que la Generalitat de Catalunya oferia les beques Propulsió per a la creació de sèries de vídeos en català. Uau! Sonava somni. Tenia dubtes, què faig? Me presento o no? El 30 d'abril del 2025 vaig compartir el reel que permetria que este somni se fes realitat. Aquesta és Nerea. Ara? En sèrio? I els 20 no són el que les pel·lícules li havien dit. El 23 d'octubre del mateix any vaig rebre un correu que me portava un document on al costat de Perales Domini Nerea a poc posava concedit. Uau! Us podeu imaginar els crits d'alegria i la il·lusió que em feia. Però és que no només cridava jo. La Nerea, que tenia 10 anys, que volia ser com Hannah Montana, plorava d'emoció. Havia aconseguit algo que ni tan sols havia sigut capaç de somiar. El 24 de novembre se va celebrar l'acte de lliurament de les beques Propulsió. Perales Domini, a poc a poc. I va passar a ser oficial. I a partir d'aquí vaig començar a preparar els 10 episodis de la sèrie. Portava un any en llista d'espera per a una rinoplàstia i el 8 de gener me van operar. Te pots imaginar que la recuperació no va ser ràpida. Això em va fer posar en pausa el projecte, però amb paciència vaig poder seguir. L'1 de març publicava el primer episodi, la presentació. Una clara declaració d'intencions on presentava en què consistia el projecte. Cada capítol tractarà un tema diferent i el primer és este, que és la presentació. Espero que després de veure'l me conegueu una mica millor. Jo deu fer uns 20 anys que faig atletisme i vaig començar bàsicament perquè meus pares volien que féssim un esport i ma germana va triar atletisme. Així que si esteu veient este vídeo és gràcies a mi. Al segon episodi vaig entrevistar a Mireia Warner, una entrevista sobre salut i esport, en la qual vam parlar sobre lesions, descans, nutrició... Bon dia, Mireia! Nerea, encantada d'estar aquí. Vam seguir parlant de nutrició al tercer episodi, en Saskia Romero, que ens va explicar el mètode del plat. Imagina't que tens un plat, llavors consistiria en que la meitat ha de ser de verdura, un quart del plat hauria de ser una font proteica i l'altre quart del plat que quedaria seria un carbohidrat. Un cop ja teníem nocions bàsiques de nutrició, vam anar a cuinar al Semproniana, on l'Ada Parellada ens va ensenyar a fer unes sardines en escabetx boníssimes i sanes. Estem al mig de Barcelona, al Semproniana, a la cuina d'Ada Parellada. Què ens has cuinat, Ada? Mira quina preciositat de sardines en escabetx. Després vaig entrevistar Rafa Flores, el meu entrenador quan feia atletisme, i ara seleccionador a nivell estatal de curses de muntanya. Benvingut, Rafa, a poc a poc. Pues moltes gràcies a tu per la invitació. Vam parlar d'entrenaments, objectius i límits. Això ho vam complementar en una entrevista a Mar Curto, psicòloga esportiva. Ella ens va parlar de pressió, exigència i com gestionar les emocions lligades a l'esport. Jo treballo en esportistes diàriament i venen per a gestionar els nervis, la pressió, per falta de confiança, sobretot. En el segon episodi vam visitar la fàbrica de Tuga. Allí ens van ensenyar com es fabrica la roba d'esport i em van dissenyar un looket moníssim en el logo de A Poc a Poc. Després d'això, vam parlar de la màgia d'entrenar en grup i com això ens ajuda a assolir objectius. El fet de córrer en grup fa que la motivació sigui molt més alta i diuen, va, doncs avui no m'apeteixeria sortir, però va, que jo sé que trobaré allí l'ambient. Per últim, la cursa. La mama, Marta, Ivan i jo vam córrer una cursa de 10 quilòmetres, intentant posar en pràctica
tots els consells que ens havien anat donant al llarg d'este viatge. Ha estat una aventura molt gratificant i estic totalment agraïda d'haver-la pogut viure d'esta manera. I sobretot, al vostre costat. Infinites gràcies per acompanyar-me. Això és A Poc a Poc.